El exgerent d'Imelsa, Marcos Benavent, ha assegurat no saber què pinta en la comissió d'investigació de l'Escorx sobre l'adjudicació de residències. En la seva compareixença, Benavent s'ha negat a parlar de res que no estiguera relacionat amb el grup Sàvia, però a pesar d'entendre que els diputats havien de fer la seva feina, ha afirmat que no venia a apuntalar al PP. Creo que yo no vengo a apuntalar al PP, ni mucho menos. El PP ya sabéis lo que es, y si no lo sabéis, yo creo que está bastante claro, los ciudadanos lo saben, pero todos los demás igual, ¿eh? Podemos, Compromís, el PSOE, Ciudadanos, me da igual el color que tenga. Els periodistes també li han preguntat per la detenció de Sergio Cotino i Benavent tira balons fora. Yo no lo sé, yo he dicho que no me ha sorprendido el por qué. Supongo que si lo detienen o lo que sea, o lo procesan, su proceso tendrá, ¿no? No sé cómo decirlo, quiero decir que por algún motivo lo habrán detenido o porque vendrán a causa de indicio de lo que sea. Durant la comissió d'investigació, els parlamentaris han insistit que se li ha citat per a parlar del grup empresarial vinculat a la família de l'expresident de les Corts i perplex ha contestat que no sap el que fa en eixa comissió. No sé què hago aquí si la investigació és sobre referència al grup Sàvia. Del grup Sàvia no tengo ni idea. Puedo decirlo más alto, pero más claro, no. Marcos Benavent ha agregat que ell continua col·laborant amb la justícia i que quan el criden no té problemes en acudir i ha precisat que l'última volta que va estar en la ciutat de la justícia va ser la setmana passada parlant amb la fiscalia.